dia... Vaya cara. Estic morta. Ahir vaig sortir per Barcelona. Mai, o sigui, mai, ni en la meva època d'uni, o sigui, jo mai he sortit per Barcelona. I ahir em vaig estrenar, és fortíssim. Check. I ja està, m'ho vaig passar molt bé, la veritat, que vam tenir el sopar de jaleo. I superbé. Mira, és que com és això? Com és això? Ja està, som-hi. Avui, sabeu què fem? Fem l'arbre de Nadal amb la meva mare. Mireu quin és més mono. És el toc final. Tenim molts més complements, però allò tan ple que no es veu l'arbre... Què, Carla? No, a mi tampoc m'agrada, així queda boníssim. Sí o què? Bueno, Sí. fotem les llumetes. Sí. Estàs orgullosa? Molt. I de la teva ajuda. Sembla que és el primer any que el fem juntes. He intentat fer migdiada i no he pogut. Ja no puc fer migdiades, em fa molta ràbia. Abans sí que em feia i ara és que sóc incapaç de dormir-me. Vaig a la dutxa i a fer la maleta. Tot és una llar de foc, s'ofega i s'apaga. Crec que no us he explicat què vaig a fer aquest cap de setmana. Doncs és un portal que es diu Fem País, que tenen diferents experiències per fer arreu de Catalunya, ja siguin tas de vins, excursions, senderisme, hotels... Tenen un munt d'experiències, val? Doncs m'han convidat a que en tries una d'aquestes i he escollit un hostal que està a Llafranc, que té una pinta de ser moníssim, i me'n vaig a passar el cap de setmana allà amb la Diana. I això, ara la vaig a buscar, que ha sortit de la feina, i ens n'anem cap a Llafranc. El que passa que ja és fosc i sembla que sigui supertard. Però sí, això anem a fer aquest cap de setmana. Les pintes de cada cap de setmana. Som-hi! Oh, que bonic! Ja estem a Llafranc i no hi ha ningú. O sigui, ningú és, literalment, al carrer és un desert. I res, ara anem a l'hotelet i hem comprat sushi i cosetes així per picar a l'Ametller. Ho parem allà i demà doncs ja veurem. Cervell que s'utilitza quan tens por. És tan bel de cantar. Bon dia pel matí. Ahir vam estar parlant 6 hores seguides. 6 hores, o sigui, feia com una setmana i mitja que no ens veiem i ens havíem de posar molt al dia. Així que res, ara anem a esmorzar d'hotel, que ens encanta les dues, i ja està. Miro al cel per empassar-me les llàgrimes. Sóc un ocell immòbil enmig la catàstrofe. Del meu bec surt un desig i de l'arbre ja no hi creix res pendent de retrobar-te. Cada hivern te'n vas lluny d'aquest gener i jo t'espero aquí conscient que tornaràs amb el bon temps. I tot i els blaus d'aprendre a deixar anar, sé que on te'n vagis ja estàs bé i quan arribis cantaré. Vola, vola, vola contra el vent, que aquest amor desfaci el gel. Quan se t'acabi el cel, sempre en trobaràs un altre. Vola, vola, vola contra el sol, que jo demà estaré millor. La pluja és teva i l'aire és més fred quan sap que marxes. I de cop, quan començava a florir el roser, La Costa Brava és preciosa, una cosa és segura. Però a l'hivern, al loro, al loro, perquè està sense ningú, calma, el mar, sol d'hivern, bueno, preciós.
que va fer volar per fondre amb les teves ales. Ja l'hivern te'n vas lluny d'aquest gener. Portem un rato aquí a l'habitació d'hotel que jo estava editant per fi per penjar el Vlogmas, perquè l'hauria d'haver penjat ahir, el d'aquests dies, i no ho he fet. I això, ara acabo d'editar i anirem a Platja d'Aro a passejar una mica. Ens n'anem a passejar per Que Platja d'Aro. tornaràs amb el bon temps. I tot i els blaus d'aprendre a deixar anar, sé que on te'n vagis ja estàs bé, i quan t'arribis cantaré. Vola, vola, vola contra el vent, que aquest Quin fresqui, ens n'anem un altre cop cap a Llafranc a sopar. amor desfaci el gel quan se t'acabi el cel. Sempre en trobaràs un altre. Vola, vola, vola contra el sol, que jo demà estaré millor. La pluja es teva i l'aire. Bon dia, hem estat superbé en aquest hotel, la veritat. Ha sigut un planasso de super estar tranquil·les, estat xerrant, ens hem passat superbé. I ara ja recollirem tot, jo deixaré a la Diana a Girona i tiraré cap a Tortosa a veure l'Iñigo, o sigui que un bon matí de carretera. Era com super necessari un cap de setmana així. Adeu! Ara mateix tardo 3 hores fins a Tortosa. Però bueno, ja estem al cotxe, així que som-hi, ja he deixat a la Diana allà on havia d'anar aquí a Girona. I som-hi, carretera i manta i anar tirant música. Happy holiday. Seguim. Odio les gasolineres, és un lloc que no m'agrada gens, però bueno, ja estic molt pel que sembla. Happy holiday. Ja hem arribat a Tortosa, 3 hores en cotxe, bueno, se m'ha fet una mica d'orillo, però bueno, i arribo i em trobo el meu nòvio fent això. Totalment a contrallum, però s'està afaitant. Així. Keep ringing. Happy holiday to you. Happy holiday. Ens n'anem a caminar una mica, no he dit res avui, però és que literalment el que he fet ha estat passar-me tot el matí al cotxe, hem arribat, hem dinat i ens hem posat al llit a dormir una mica de migdiada. O sigui que això ha sigut tot. I ara ens hem despertat i anem a caminar una mica, el que passa que són 2:45 i ja és fosc. Sembla que siguin les 8 i pico. Així que res, tan, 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 tan. It's the holiday season, and Santa Claus has got a toy for every good girl and good little boy. Santa's a great big bundle of joy when he's coming down the chimney down. When he's coming down the chimney down. He'll have a big fat pack upon his back, and lots of goodies for you and for me. So leave a peppermint stick for old Saint Nick.